El suport que hem obtingut de la Diputació de Barcelona ha estat decisiu perquè a través del conegut projecte La Mirada Tàctil hem posat pràcticament tota l'exposició permanent accessible a les persones amb aquestes dificultats. Com ho hem fet? Doncs en la majoria de mòduls, com podeu veure, hi ha un discurs amb macrocaràcters, amb llenguatge braille. També hi ha la possibilitat d'observar, visualitzar uns vídeos doncs, per les persones sordes. I sobretot el que hem fet és treure els objectes de les vitrines, els objectes originals, i posar-los a l'abast de tothom. I dic de tothom perquè a partir d'ara aquesta experiència sensorial no només la podran tenir les persones amb dificultats evidents, sinó també tothom. No? Tothom podrà tocar doncs, una peça de ceràmica, una destral, un nucli de sílex, objectes que tenen doncs, prop de 7.000 anys no? i que fins ara, repeteixo, estaven doncs, a l'interior de les vitrines i eren inaccessibles. Un altre dels elements de comunicació que s'han elaborat a través d'aquest projecte doncs, són unes guies també amb braille, que estan en català, en castellà i en anglès. I com podeu veure, doncs, són unes guies molt, molt acurades, en les que a l'interior també hi ha la possibilitat d'accedir doncs, a determinades textures, a determinats volums, per poder-se fer una idea més clara del contingut de l'exposició permanent.